sóc la comissària de Sónar D, que és el Congrés de Tecnologies Creatives de Sónar. És un lloc on intentem juntar mons diferents, que serien el món de l'art, el món de la música, el món de la tecnologia, el món de la ciència i tots aquells mons que encara ens queden per incorporar. Les persones que formem part de l'organització de Sónar D, doncs som, per una banda, comissaris o comissàries, com jo mateixa, que són persones que busquem continguts, estar al dia en el que passa en el nostre camp, que és aquest camp on la tecnologia, l'art i la ciència i altres disciplines es creuen. També hi treballen, doncs, jo que sé, persones que es dediquen a la comunicació, a la gestió de xarxes socials, al màrqueting, al patrocini, etc, etc. En la part, diguem, del Sónar D, treballem amb músics, treballem amb artistes, però treballem amb artistes que les seves eines i el seu medi amb el que s'expressen és la tecnologia, i aquesta tecnologia canvia tot el temps. Cada dia és una tecnologia més complexa, que requereix de més coneixements i que sobretot requereix de col·laboració amb persones que tenen coneixements molt específics que poden anar, doncs, des de la intel·ligència artificial fins a la realitat virtual i tots els colors que trobes enmig. Poden anar amb especialistes amb determinats coneixements en el món d'àudio, o en el món de la imatge, persones que treballen gestionant grans quantitats de dades i visualitzant-les, perquè quan hi ha tecnologies que comencen a fer-se populars i a baixar en aquest nivell, és a dir, que van de l'acadèmia o del món de la recerca a un públic més gran, això també fa que hi hagi molta informació a internet, molts tutorials, que hi hagi molts cursos i que sobretot hi hagi moltes eines, la majoria d'elles de codi obert, que estan disponibles a internet i que amb temps, amb ganes, és agafar-s'hi i veure com allò et resulta útil a tu per expressar-te i fer la teva feina.